El nou fitxatge de la Unió Esportiva Olot, David Escudero, és un jugador alt, habituat a jugar com a central o lateral esquerre. Es defineix com polivalent i amb caràcter i té clars els objectius de l'Olot per la propera temporada. La primera sensació és boníssima, la gent la veritat que s'ha recibit amb els braços obertos, gent molt simpàtica, molt charachera. La verdad que muy buenos compañeros para el primer día, me dan buena, buena espina. Sé que estoy lejos de casa, que son casi siete horas, pero sé que el proyecto es muy bueno que nosotros, que, que se hace, es ascender. Format a l'Elge Escudero té experiència en diversos equips de tercera divisió. Va començar la temporada al Castelló, on va coincidir amb Ramon Maria Calderé, i la va acabar al Seguntino. El fet que Calderé estigui ara al capdavant del projecte de l'Olot ha estat clau per a la seva arribada. Per a mi és un, un entrenador que, para mí de categorías superiores y, y por desgracia pues mira o por suerte para el lot está en, en tercera y no tenía claro que si no seguían si no me iba un segunda vez en esto en seguir en Saguntino o alguna cosa que parecía que podía salir y le di la palabra de que yo firmaba con ellos. La verdad que contento porque sé el rendimiento que me puede sacar. El club també ha anunciat avui la sortida del porter Gianni Casaro, que es desvincula de la Unió Esportiva Olot després de dues temporades. Demà a les 7 de la tarda l'equip començarà la pretemporada a l'estadi municipal d'Olot amb el partit contra l'Alguada de Budavi, dirigit per Javier Aguirre.